reconeixement a una de les persones que jo crec que és de les més admirades dins del valencianisme. La meva funció, però que m'havien dit, era presentar a Leopold, però m'han xapat la meitat de temps, però bueno. Leopold, com podeu sentir, té una gran producció, sobretot derivada de la seva investigació en clàssic, perquè és una important obra de no sols per la qualitat de tot el que vol transmetre a través dels personatges, sinó una obra d'estructura perfecta. Aleshores se li reconeixerà sempre a Juan Rulfo el seu valor, la seva qualitat. I crec que Leopold, en certa manera, a pesar de tot el currículum, que ha sigut impossible llegir perquè el té molt llarg, però entre tot destaca precisament una cosa que no s'ha anomenat i que crec que és el que el valencià, dels tres, dels poquets, que es varen opondre a acceptar el resultat del difamant i del vergonyós dictamen del Consell Valencià de Cultura. Això a soles mereixerà per a la història del valencianisme el reconeixement etern, disculpeu per la paraula, però m'he dit no es fa del valencianisme, sinó que crec que a títol personal de tots i cadascun dels que nosaltres estem ací i estem en certa manera al seu costat i celebrant que puguem tindre en el valencianisme encara persones com ell. Per tant, crec que és molt ben merescut aquesta distinció i aquest reconeixement i acelerem l'entrega del Premi Lleialtat 2001 al excelentíssim senyor realment merescudes, desmedides, diria jo, que naixen de la seva bona voluntat i de la seva amistat més que dels mèrits meus reals. Estimats amics, senyores i senyors, quan se rep una distinció, cosa que no passa tots els dies, el beneficiari sol dir de manera formal a lo que estima bo i verdader i que diu com a propi, a tal punt que abdicat d'això supondria deixar de ser el que s'és per a ser una altra cosa. Per consegüent, en esta lleialtat no estic a soles. En són molts, tal volta no tants com se voldria, però molts en definitiva, els que han i hem seguit fidels al compromís d'estudiar, promoure i defendre la nostra llengua en el seu perfil diferenciat, formalitzat, a més, en una normativa lingüística pròpia, científica. En el de 1998, i a raïl de l'extravagant procés pel que el Consell Valencià de Cultura devia dictaminar sobre el conflicte lingüístic valencià, i on es ha tornat a ser, en termes d'unitat de criteri, el que havia sigut en el passat. Per més que la llei de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, poden vostès llegir el preàmbul, condenava al silenci històric la codificació de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i a tot l'espectre social que des d'un quart de segle enrere l'ha feta seua, i per més que dita Real Acadèmia fora ningunejat, negant-se-li qualsevol facultat de normativització futura, no pocs efectius d'eixe món valencianista s'han afanyat a manifestar les esperances en una neoacadèmia que se constituirà, si se constituís, en una part evidentment majoritària d'acadèmics que neguen allò, la llengua valenciana, que és el que haurien normativitzar. La confusió estava servida, de tal manera que salvar la declaració de principis emanada del ple de la Real Acadèmia
la qual no n'ha fet cap altra de caràcter corporatiu, no pareix existir ni existeix una posició tàctica o institucional comuna que oferisca sensació d'unitat a tots, persones individuals, institucions i forces culturals, els que creuen i creem en la identitat de la nostra llengua front als que sí tenen clar què i com volen arribar a la unitat a la seva sort sense accés als mitjans oficials de cultura. En resum, els valencians som hereus d'un patrimoni esplèndid, és cert, però en uns pèssims administradors que han fet de la seva una llengua en extinció per acció o per omissió dels responsables acadèmics, institucionals i informatius de gran part de la nostra classe social anestesiat pels poders mediàtics. Així no les coses, jo, que continue en la meva llavor d'investigació personal, mentre tinga forces, no tinc receptes personals, però posats a suggerir-ne, la primera seria solventar les inconnexions i recuperar la unitat i el projecte. La segona, fomentar la investigació sèria i científica baix els auspicis de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la secció de llengua i literatura de la qual hauria constituir-se en referent d'una codificació sostinguda que dia a dia i en mitjans humans i materials i coherència dona resposta a la descripció i a la prescripció de l'idioma no sols ortogràfica, que és la més exterior, sinó que, com vaig manifestar fa poc, les noves generacions comencen a no conèixer i, el que és pitjor, a no reconèixer com a seua. I pense, en fi, que seria desitjable crear un moviment d'ample marc, però de base netament cultural, moviment que desactive certes implicacions polítiques del tipus llengua-nacionalisme, per exemple, per a sumar voluntats, sense impondre teoria. Els parlaments, esta nit, es tancarà una veu que pense que tots estem esperant escoltar. El president del Grup d'Acció Valencianista, en Juan García Santander. Bona nit a tots. Benvolgut amic Leopoldo Peñarroja, tenint un sentit marcat per la fidelitat a un esperit de lluita i de defensa dels signes d'identitat valencians. La pancarta que va per la coordinadora d'entitats culturals del Regne de València va ser un gran plebiscit, el més gran referèndum de defensa de la pàtria i de la llengua valenciana. La manifestació del 13 de juny no va ser una casualitat. Era el primer acte de lleialtat que el poble tenia que donar davant d'una classe política que estava a punt de pactar una acadèmia per a dir-nos als valencians com s'anomena la nostra llengua, com se sent la nostra llengua, com s'escriu la nostra llengua valenciana i com es parla. Convocatòria d'avui que sempre s'ha fet en el mes de maig, s'ha tingut que anticipar perquè les circumstàncies ens demanaven un acte de lleialtat i un acte de fidelitat davant uns temps d'entreguisme i de pressió. Perquè és veritat el que diu la premsa d'avui, que estem ja a punt de conèixer els 21 acadèmics que estan cridats a compondre la nova Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ixa acadèmia que donà l'esquena a la nostra gran manifestació del 13 de juny
en la que nosaltres, el poble valencià, sense intermediaris, demanar les normes del Puig codificades per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Eixe carro que se pujaren tots, inclús els partits polítics, avui no té amo i ningú vol liderar eixe valencianisme que ha sigut deixat de costat per tots, absolutament tots, com nosaltres, les entitats valencianistes, la coordinadora i els grups d'acció. Hi ha alguns que pensen que és bo estar dins de dita acadèmia, encara que siga en una posició de minoria qualificada. La reflexió que ens va fer el pare Costa l'altre dia en l'acte multitudinari de defensa de la llengua era una premonició. Jo pense que ell no arreplegar el sentiment, no va saber arreplegar el sentiment majoritari d'esta sala quan li demanava a la Real Acadèmia per mig d'ell que per favor ningú de nosaltres hauria d'estar en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè el valencianisme volia quedar-se fora d'una acadèmia catalanista que era, per primera vegada en la història, l'oficialització del catalanisme a nivell legal i a nivell acadèmic. Us plantejava l'altre dia que la força del valencianisme era la que ens donava la lleialtat. Si el catalanisme i el poder trencava la unitat i la lleialtat del valencianisme per mig de la inclusió de valencianistes en la nova acadèmia, la ferida del valencianisme, la ferida de la nostra cultura, seria una ferida de mort. Inclús agenollats, per favor no pacteu en el catalanisme. Per favor digueu no a la nova acadèmia. Per favor quedeu-vos en nosaltres, perquè en nosaltres està la veritat. I tots aquells que han volgut abraçar el discurs de la mentira de demà estaran cridats a donar comptes davant de la història per la seva traïció. El Premi Llibertat és la flama del valencianisme, és la flama de la coherència, i el dia de demà ens tornarem a ajuntar els que han preferit la intempèrie incòmoda de la lluita en el carrer, de la dignitat per damunt de tot, al pacte, a la sessió i a la traïció. Benvolgut amic Leopoldo, enhorabona per la teua lleialtat i fidelitat que és per nosaltres una llum en esta nit, en esta foscor cultural i política que ens domina. Tens que saber que el grup seguirà lluitant per damunt de tot contra el discurs, front al discurs de la mentira. I si aquesta acadèmia es fa, farem ús de tots els recursos que n'hi ha en l'estat de dret per a combatre la seva composició. I jo vos dic a tots vosaltres que la nostra entitat es compromet a promoure tots els recursos contenciosos administratius que facin falta per a enfonar i avortar dita acadèmia. No podem quedar-nos com estem. No podem quedar-nos així aguantant que ens claven una acadèmia catalanista. Si tenim que cridar a la gent al carrer, tindrem que eixir al carrer una vegada més. Si tenim que convocar a tots els mitjos per a que recolzen un moviment valencianista, ho farem. I si tenim que portar a la justícia a tots els que ens traicionen, els portarem. I si tenim que anar a
l'enteniment. Així que, senyors, encara que el panorama siga el que és i que tots sabem i no podem negar el panorama funest d'humillació i d'impotència que patim, teniu que tindre per lo manco la seguretat de que anem a seguir lluitant. Perquè nosaltres, el grup d'Acció Valencianista, va néixer per a lluitar, per a defendre lo nostre. I vull que tots els que esteu així tingueu la seguretat que el grup d'Acció tornarà a donar el do de pit i li farem la guerra a qui faci falta. Així, senyors, que sapieu que el valencianisme avui proclama i juramenta davant de tots que no es rendim.